coses, si us l'heu perdut perquè estàveu estudiant o estàveu mirant Gavilanes, doncs escolta'm, teniu el canal YouTube per seguir-nos en tot moment i també el nostre Facebook, que es pot seguir. Salva, sisplau, un moment. A veure, no, o sigui... Espera, em cau el micro ja, és que... Saps què passa, Salva? Espera un segon, Espera't. Em poso el micro, nois? No, a veure, què és això? O sigui, què és... Salva. Deixa'm. Digues. Tu entres aquí sense dir ni hola ni res. No, no, és que jo ho trobo indignant, He trobat indignant que feu aquestes declaracions en públic a tota la gent que es veu a la província de Girona. Està entrant gent al botó, és igual. No, realment s'ha de dir que aquesta filtració que hi ha hagut, jo no en tenia cap mena de constància, perquè, bé, suposo que deu ser alguna de les vostres brometes. No, no és una vostra brometa. Ho sabia. No. La mare que passa? La mare que... Hòstia puta. No, sisplau. Què tal? Hola, soldat. Tens... Bueno. Tens aquí? Felicitats? Sí. Bueno. Molt bé. Espera-te, posem-ho cap aquí. No m'han dit res, home. David. Va. Carai, s'ha parat una espelma. Viu any, eh? Va, bufa, demano un desig, bufa fort i els has de pagar totes, vale? Va. Un, dos, tres. Gràcies. Molt bé, llavors ens el mengem. No sé què dir. Jo crec que el públic de Banyoles hauria de fer aquest fort aplaudiment per David aquests 20 anys. Gràcies, David, públic de Banyoles. Company. Els hi costa bastant aplaudir. Realment jo, Salva, espera, és que ara estic com en un estat de xoc. Sénta-te. Mira, aquí tinc el guió encara. Jo no sabia res d'això, Salva. Bueno, gràcies, Reis. No pateixis. Cal dir que avui hem estat tot el... Hem estat, no, deixa'm-ho dir perquè això és molt curiós, però hem estat tota la tarda intentant-nos amagar aquesta sorpresa, intentant entrar un pastís, intentant entrar unes espelmes i sobretot que no es notés, perquè tu, David, has estat en tots els assajos. És normal, Salva, que jo arribi aquí a la tele al migdia i ja comenci a veure coses estranyes. Clar. Jo no em crec que la Míriam aquesta setmana volia fer una notícia sobre el cul de la lleona. El cul de la lleona, qui interessa el cul de la lleona? Però ha fet una notícia de la Xenó que també és una mica com el cul de la lleona. Deixem-ho estar. Molt bé. T'acabes de passar una mica. Jo només dic això. Tu. Nois, gràcies, això sí. En nom de tot el programa, moltes felicitats. Aquests 20 anys, que per cert avui també gràcies. És un altre aniversari. El que el jefe de la tele també fa anys. El jefe de la fa tele? Anys. Sí. Vale, bueno, espera, sí, un moment. Què passa aquí? La gent ens diuen coses, un segon. Ens donem presses. Sí. Hola, Remei, què és el... Adéu, Remei. Què fa aquesta dona aquí? Què fa? Entra bueno, aquí com vol. En fi. Anem, és que estic en un estat molt desconcertant. Anem cap a la carta d'aquesta setmana que ens han fet arribar a través del nostre Facebook, que la teníem pendent de fa uns dies ja. Anem a escoltar, som-hi, va. Doncs anem a escoltar la carta. Endavant. Una carta maca. Carta. David, el jove de la tele, avui és un dia molt especial per tu. Per això, volem que sàpigues que també ho volem compartir. Ets un noi molt esplèndid i assenyat, a la feina molt trempat i apanyat, alegre i extrovertit, com ho és el teu programa Digital Hit. I ara, amb els teus consells d'amor que receptes en tot el teu cor, són un bàlsam que ens alleuja en moments de dubtes i ens portes claredat i serenor. 20 anyets són molt poquets. Avui, en el teu aniversari, data molt important, i per això et diguem molt alt, per molts anys i moltes felicitats. Molt bé. Aquest és el desig de tots plegats. Molt bé. David. Què hem fet? Fixa't que sembla un homenatge, que t'estiguis a punt de morir, eh? Dóna cert mal rotllo, això. No. Sembla que m'estigueu firmant ja el finiquito o que m'estigui morint. No, la veritat és que 20 anys són 20 anys i per això avui nosaltres el que hem volgut fer és alleugerir-te del guió, que tu tenies un guió, que tu avui et pensaves que tenies un guió, però no tenies cap guió. I cal que jo m'estigui tota la tarda preparant el guió, però al final, veieu aquest guió? Doncs mira, al final el agafarem i el tirem cap allà, perquè... Avui no hi ha secció, no, suposo? No hi ha secció, o sigui, ara, ja està. Ara quedi malament, perquè si està allà baix, la tinc que anar a buscar. No, David, escolta'm, ja està, més que res, això, només te volíem venir aquí, perquè t'hem fet entrar només per dir-te que moltes felicitats en nom del programa, que hagis participat en aquesta petita broma que t'hem muntat entre
entre tots, que hagis enfadat les espelmes. Es pot dir el desig que has demanat o no? No. No? No. Ara sí, que la meva relació amb la Xenoa duri molt. Molts anys, perquè és una dona que té bastants de calés i clar. Sí? I s'ha d'aprofitar. Molt bé, ets un tio, ets un tio intel·ligent. Jo sempre ho he dit, la primera vegada que et vaig conèixer, aquest tio arribarà lluny, sí senyor. Salva, David, moltes gràcies. Disfruta. Gràcies a la gent del programa. Company. Espera, agafo't el micro perquè avui he tingut programes en posar el micro. Va, tu, que passis un bon dilluns. De fet, ara ens mengem el pastel, eh? El pastís. El pastís. Parla sense vergonya, parla el català. David Mir, gràcies. Adéu. Adéu.